Principat, que és un tema molt important i que... El projecte va començar el maig de 2010 amb cursos de formació especialitzada i pràctiques a empreses del sector. El projecte Eloquit el vaig fer després d'una llarga experiència professional, que no era en aquest àmbit, era en l'àmbit comercial, de la gestió comercial. Doncs, bueno, em vaig veure afectat per aquesta situació de crisi tan profunda i vaig decidir, aprofitant-lo, fer un curs una miqueta no relacionat amb el que jo feia, aprofitar per fer un canvi una miqueta a la meva experiència professional, i des del primer moment vaig veure que era una decisió encertada. He muntat un projecte cultural molt maco, que és una llibreria però també és un centre cultural on de fet ja han començat a fer tot tipus de tallers culturals, cursos, etc. En aquesta edició es van apuntar 46 participants, dels quals més de la meitat ja s'han inserit al món laboral. He portat a terme tres cursos, un és el de treball familiar, l'altre el de monitor sociocultural per gent gran i un altre de cuina de col·lectivitats. Llavors, aquests cursos tots tenen empresa, pràctiques en empresa, perdó, i a més d'això, doncs, una vegada acabat les pràctiques, es fa com un acompanyament i un seguiment perquè aquestes persones trobin feina. L'acte de cloenda del projecte va ser el moment en què els alumnes que van participar-hi van rebre el diploma del projecte Eloquit d'inserció laboral. A l'acte van assistir diferents representants de les empreses on s'havien fet les pràctiques. A més, també van assistir Mercè Moner, cap del Servei de Mercat de Treball, i Francesc Hernández, el cap del Servei d'Acció Social de la Diputació de Barcelona, que van oferir unes paraules als alumnes i els hi van entregar els diplomes.